Los chalecos, si us va molt llarg, que veieu que us ha de molestar a la bici, us feu un nus. Vale? I els cordons de les sabates, que no peixin. Un nus així, mestre. Espera't, ara vindré a fer-los. Són com els que porteu sempre. Este matí ja no hem de fer... Ja no hem de fer... No, home, ja pot fer companyia... Hola! Cuidao! Va, canta la càmera! Hola! Hola! Canta la càmera! Hola! Hola! Què passa? Algú li tocarà el dolent. A mi no m'ha tocat. Ara, aquests no són, no? Creo que no m'ha tocat. Són els d'ahir de la barca. Ja. Són els d'ahir. Home, no n'hi compraran de nous. Hola, Albert. Gràcies. Gràcies. Està massa separat? Ho has de tancar una miqueteta, així. Pues, mestre, ai, no Vale, molt bé. I ara el dit, aquesta mà... Aquí. Molt bé. També, però el Nil no estava, de tarda, o a vindre, va vindre per la nit, però li explicarem a Nil com se fa. Telescopi. A veure, a Nil, qui li vol explicar a Nil?
la, la la. Oh, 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 la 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 la, la la. If every day is just a dream, then who would I wanna be? Today I think I'll be the queen, flying through a time machine. Oh, my, discover what's deep inside. Oh, my, loving everything I find. La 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 la, la la. Oh, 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 la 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 la, la la. If I woke up in a sky of blue, wondered what